Per què tens por que li hagi passat res? Perquè no m'has dit que no li ha passat res. Sí. És a l'armari. Me'n vaig a nedar. No te n'hi vas. Tu et quedes aquí fins que no m'hagi mirat l'esmòquin. He quedat per sortir amb aquell assistent de volta amb manga i em vull posar l'esmòquin per fer força goig. Què? Sí, noi, està impecable. Perdona'm, noi. Si vols que te'l deixi qualsevol altre cop, només me l'has de demanar. Entesos. Em fa falta just aquest vespre, eh? He quedat amb aquella mossa negra, una dona de bandera, tu, i haig de fer molt goig, saps?